Anys i anys de feina, perquè imagineu-vos, per milers de metres quadrats de marges que hi ha. Estem presenciant la mort silenciosa dels olivars de muntanya. És que no hi haurà animals. No n'hi haurà. Si se maren els arbres, no hi haurà animals. Jo això no em vaig entendre, que ballen les corridores i són totes degradoses que corren a tan ràpid. Això era les cançons del Cuyurri. Qui era en Alan Lomas? Molt bona pregunta. Un visionari total. Obrir una porta en el passat i poder sentir una cosa que semblava que mai podríem sentir, no? En el moment en què desapareix les feines del camp, desapareix el món de les tonades. Entre els qui mos agraden els olivars i ell feien feina, i les ovelles, o en general el bestiar, procurant tenir les oliveres que puguin sobreviure, i que el manco no sigui en nosaltres, la generació que els ha oblidat i els ha condemnat a la mort.